En Gràcia, quines malalties podem contagiar amb les mans? Hi ha virus, hi ha bactèries, com per exemple la grip, que nosaltres expulsem gotetes i si nosaltres toquem aquelles superfícies, doncs i tornem a la boca, al nas, doncs podem agafar també la grip. També algun tipus d'hepatitis, perquè si no rentem bé els aliments o no rentem bé les mans quan estem preparant o menjant, doncs podem també agafar aquestes malalties. Per tant, bàsicament són virus respiratoris i també bactèries, oi? Sí. Llavors, per què és important que les rentem sovint? Quants cops ho hauríem de fer? Les mans te les has de rentar entre més vegades millor. Les nostres mans van tocant durant tot el dia totes les superfícies i si no les rentem, aquestes mans es contaminen i després si toquem a persones, altres superfícies o a nosaltres mateixos, podem introduir-les al nostre cos i produir una malaltia. En quines situacions és més important que ens rentem les mans? Per exemple, si tornem del metro, de l'autobús, transport públic, que imagino que hi ha molt contacte amb la gent, és un moment quan arribem a casa per fer-ho? És un bon moment perquè transport públic o anar al cine o anar a un supermercat. És allà hi ha moltes persones que toquen totes les superfícies i tu el que has d'intentar és protegir la teva llar, és a dir, quan arribo a casa me rento les mans i aquells microorganismes no els porto jo a casa. Quan un va al lavabo, doncs s'han de rentar les mans abans i després. Ens protegim nosaltres i després protegim. Hem de pensar que quan canviem el bolquer és com si el nen anés al lavabo. Tu t'has de rentar les mans per protegir el nen i després aquell bolquer que has tret també t'has de rentar. I hi ha superfícies com els diners, passen de moltes mans, és a dir, que els diners estan molt ple de microorganismes, les baranes que tu vas agafant-te, els pomos de les portes. I a l'hospital també molt important, oi? A l'hospital és molt important que quan vinguem a veure un pacient, un familiar, ens rentem les mans tant a l'entrar per prevenir, per evitar tots els microorganismes que podem portar de fora, però també no portar-nos res cap a casa, és a dir, me torno a rentar les mans abans de sortir. O com quan curem una ferida d'un nen que ha caigut, rentem-nos les mans abans de posar les mans en aquella ferida. I després també. Com ho fem, amb aigua i sabó o amb gel hidroalcohòlic? A la vida quotidiana, el millor és rentar-se amb aigua i sabó. Si no tens l'opció, o perquè tens a fora, doncs portar solució alcohòlica al bolso, doncs estupendo. I quina és la millor tècnica per fer-ho? Abans de res, jo me trauria pulseres, rellotges, perquè si no has d'anar vigilant si m'amullo o no m'amullo. Ens mullem bé les mans amb aigua, sabó que ens arribi a tot arreu, freguem els palmells, el dorso, entremig dels dits i no oblidem mai les puntetes dels dits perquè aquí sota hi ha molts microorganismes. Els polses també i es bandir bé amb aigua i ara ens aixugaríem amb una tovallola seca. Si ho fas en solució alcohòlica, que també està molt bé, has d'assegurar-te que el líquid t'arribi a tota la mà, a totes les parts, i aquest líquid no és qüestió de m'aposo i m'aixugo, és a dir, has de fregar per tot arreu fins que s'assequi. I pensem que ara ja no fem servir tants guants, que es veien molt a la pandèmia, però que donen una seguretat falsa, és a dir, és millor rentar-se molt més les mans i no posar-se guants per res. Quin consell ens donaries amb el mòbil? És un aparell molt brut, perquè si ara vas al metro, tothom amb el seu mòbil a la mà, i aquest mòbil tu el toques, has tocat la baranes, és a dir, no estaria de més que quan arribessis a casa li basessis un gratet i estigués més net.